molt contentes de poder formar part del projecte de Pobles de Circ perquè fa que apropi el circ a la ciutadania, al territori. Molt bé, molt maco. Intento anar a veure circ sempre que puc. La verdad que hace mucho no veía un espectáculo en la calle, así que estoy muy contenta. Jo no hi entenc gaire, de circ, però he vist alguna acrobàcia així com bastant espectacular. És el segon any que hi participem. Poder tenir un espectacle de gran format no és tan fàcil per un poble petit. Gent que potser no es mou a la gran ciutat pugui gaudir d'aquests espectacles. Que costa de trobar en els pobles petits un nivell tan alt. És un projecte que sorgeix durant el confinament i insistim perquè hi hagi cultura de carrer i espectacles de circ per tot Catalunya. Nosaltres com cultura sempre continuem. Estem molt satisfetes de com ha anat aquí el Pobles Circ a les places i esperem poder-ho continuar fent perquè ara hi hem posat una llavor.